Bueno, i aquest podríem lligar amb altres pústules, que és un quadre que també veiem a vegades amb tota la vida es havia dit amb nens de pell fosca i ara ja no es té tan clar i que podria ser que els de pell no fosca també ho tinguessin, que és l'acropustulosi infantil. Això ho podem veure al néixer, però és més típic del lactant petit. Pot estar present, com us he dit, i que l'etiologia és totalment desconeguda, però que té una clínica característica i que el primer brot no el diagnosticarem, ni vosaltres, ni jo, ni ningú, a no ser que hi pensis molt, però el segon o tercer brot el diagnosticarem. I té aquesta particularitat, que és fa brots de lesions vesicolopustulars, com aquesta, de distribució acral, sobretot peus i mans, i que és molt pruriginós. És l'acropustulosis i és l'etiologia és desconeguda. S'han barrejat diverses hipòtesis. La més que es té més clar és que podria ser una reacció d'hipersensibilitat cutània a l'antigen de la sarna. És a dir, tinc una sarna, me la curen, però he fet una reacció d'hipersensibilitat i després faig l'acropustulosi. Jo m'hi vaig trobar una vegada, i us ho explico perquè està descrit a la literatura, jo m'hi vaig trobar. Va venir un nen adoptat, un lactantillo petit, i tenia una sarna, però una sarna de llibre, amb afectació de palmells i plantes, com toquen els nens petits, i sarna. Vaig tractar la sarna i al cap d'un mes va tornar la mare a dir «Ostres, no sé si la torna a tenir». No? I jo vaig caure de peus la primera vegada. No? I vam tornar a tractar, pim-pam, us heu tractat a casa tots, ho hem fet tots, pim-pam, bueno, la iaia no ho ha fet, bueno, fem la iaia. Vam fer tots i al cap d'un mes va tornar a venir. I després, aquelles coses que a vegades ens passen en els metges, que jo dic que tenim un angelet de la guarda, que em va picar així i em diu, tio, i vaig començar a pensar, i és una acropustulosi. És a dir, en aquell moment ja no és sarna, sinó que és una reacció d'hipersensibilitat a la sarna. Però, en diversos estudis que s'han fet amb nens adoptats, el que s'ha vist és que també podria ser una reacció d'hipersensibilitat a la múltiple exposició de factors antihigiènics, és a dir, de porqueria, per dir-ho d'una manera, i és aquesta. I l'altra és que recentment s'ha fet una coexistència, és a dir, no vol dir que sigui la causa, del 50%, amb el qual el 50% és important, amb els nens que són atòpics. És a dir, que segurament hi té un factor. I també s'ha descrit que podria ser un d'aquests raros de la DIRA d'una deficiència congènita de l'antagonista del receptor interleuquina 1. Uf, ho he dit de carretilla, eh? Vale? I l'altre és aquest, que inicialment semblava que era típic de la raça de pell fosca, però que ara ja comencem a veure que totes les races en pot tenir. I quan, si en teniu l'ocasió de veure en un, és inconfundible. Fa brots intermitents de vesícules i pústules molt pruriginoses que comencen amb una pàpula que de seguida es torna vesícula pústula, costra i que es cura en pocs dies. Distribució acral, com us he dit, sobretot plantes dels peus, 100% i palmells, i sobretot que és molt pruriginós. Què fa? Dura una o dues setmanes i al cap de 3 o 4 setmanes torna a fer un mateix brot. I això pot durar fins als 2 o 3 anys. A mesura que es va fent gran, es va espaiant. I és això, que són fotos de l'Iñaki Alegria, no sé si el coneixeu, va passar un pilot de fotos de les seves estades i és una preciosa. Aquesta és preciosa, seria aquest, ja us en ensenyaré de no tan aparatosos, però veuríeu això, és un gran predomini a les zones acrals. Aquests són altres nens que ho tenen, i em sembla que... I el típic és que veureu que els nens, per petits que siguin, es van fregant els peus de la picor que fa. Com us he dit, es resol espontàniament. Els de pell fosca, ja sabeu que curen moltes vegades amb hiperpigmentació, doncs sol donar una mica d'hiperpigmentació. El fumut és que al laboratori el que poden tenir és una mica de leucocitosis i sovint eosinofília, i ens pot liar a fer pensar que té una malaltia infecciosa. I a més, si fem un GEMSA, hi ha neutròfils, però que és uns neutròfils sense gèrmens. El diagnòstic diferencial l'heu de fer per l'escabiosi, tot i tenint clar que pot ser el desencadenant de la malaltia. I responen de meravella els cortis tòpics una mica potents. D'aquests que l'ICS ens prohibeix i que ja m'he braiat amb una directora de farmàcia, que no podem posar els nous corticoids, que és el que li aniria més bé. Però bé. La perla diagnòstica aquí seria brots de lesions vesicolopustulars de distribució acral, molt pruriginós i amb nen petit. I bueno, hi ha una cosa que em passarem rapidíssimament, que és la foliculitis pustulosa eosinofílica infantil, que és semblant en això, però que sobretot afecta el cuir cabellut. D'acord? I és això, en el cuir cabellut, com en aquest nen, que és d'una pàgina, em sembla que és d'aquella pàgina egípcia que dèiem abans.
i que sobretot ho veureu aquí, la clínica impossible diferenciar d'una foliculitis normal, impossible. Ho explicarem amb l'evolució que faci i si ens atrevim a fer una biòpsia o un frotis d'aquí, que ens diran que hi ha molts eosinòfils. I que inclús, si li feu un hemograma, molts d'aquests tenen eosinofília perifèrica. Responen molt bé també els cortis d'alta potència i la cetiricina. I aquí la perla diagnòstica seria els brots recurrents, però a cuir cabellut. Pustuletes. Tenim un lactant o nadó, és a dir, durant el primer mes de vida, que ens consulten per això i que la iaia li ha dit que són granets de la llet. És l'acné neonatal. L'acné neonatal, els pediatres hem de tenir clar tres conceptes, que és el que us intentaré explicar ara. La forma més freqüent és la neonatal, la d'aquests nens que a les dues o tres setmanes comencen, que predomina en nens i que és una estimulació hormonal de les glàndules sebàcies pels andrògens de la mare i del mateix nen. I tenen les lesions característiques de l'acné juvenil, de l'acne, perdó. Si em sent en Ramon Grimal, s'enfadarà. Acne neonatal, d'acord? I és com aquest tio d'aquí, que està molt content i que si ho mireu i l'estudieu bé, doncs hi ha pàpules, sembla que hi ha alguna pustuleta i aquí hi ha barbs, d'acord? El barb és la lesió bàsica de l'acne, i és el que heu de buscar. A vegades és més aparatós, habitualment és lleu, autolimitat, però alguna vegada haureu de tractar. Toleren bastant bé el peroxiben, el 2,5% o l'eritromicina amb gel, però tenen una pell molt sensible, té tendència a ressecar i a vegades no ho toleren. Si és poquet, insistir que no facin res perquè marxarà. És diferent d'això. Hi ha gent que diu que és una variant de l'acne i hi ha gent que diu que no. Si ara l'acostaré una mica així, i aquí no hi ha barbs, només hi ha pústules. I això és un quadre que encara s'està embrellant actualment de si és una variant de l'acne o és una altra malaltia. Ho haureu descrit molts llocs com una pustulosi cefàlica neonatal. No hi ha barbs i sobretot són papulopústules. Comença molt semblant, aquí tots dos són iguals i afecta les zones característiques. Aquest és un cas meu de fa poquet també i que ja veieu amb tot de pustuletes a les zones aquestes, semblant a aquest d'aquí. Aquest va portar molta cua que es va relacionar a una malacèsia, com el de la pitiriasis versicolor. Fins i tot quan ho miren, doncs sembla que els nens estan colonitzats i que dintre les pústules hi hem trobat també malacèsia. I que, ja us ho dic, és molt difícil i hi ha gent que diu que amb el ketoconazol van molt bé, tòpic. Jo us he posat només una revisió, que és la més sèria que hi ha d'això, però ja fa 104 nens, i és del 2007. I van estudiar, ja sabeu que la pitiriasis versicolor depèn d'unes malacèsies que tenim a vegades algú a l'esquena i que no és contagiós i que és un sapròfit nostre. Doncs aquesta gent el que van fer és mirar nadons que estiguessin colonitzats d'aquests. I els resultats van ser macos, perquè dels 104 n'hi havia 26 que van fer pustulosi, però que quan van mirar la colonització, que anava augmentant mentre passava el temps, van veure que estaven més colonitzats per aquests, els que no tenien grans, dels que tenien grans. Amb la qual cosa es va dir que no, com a mínim, no era una causa directa d'això, que podia tenir un paper per manteniment, però que no era la causa directa. I després tenim aquell nen que ens preocupa i que moltes vegades ens fa pensar que hem de fer estudis endocrinològics, que és el lactant grandet que comença a tenir un acne, com aquest d'aquí. Veieu? Hi ha barbs, i pústules i pàpules. Serà a les zones típiques, tornarem a tenir barbs, i només recordar que si és intens hem de fer tractament. Hi ha gent que diu, no tothom, però hi ha gent que diu que en casos greus podria correlacionar-se amb un acne a l'adolescència intens, però que això no està descrit. I és aquest d'aquí, que el trobareu i que pot durar anys i que inclús pot empalmar amb l'acne juvenil. No sé si coneixeu la pàgina de Dermapixel, hi ha pocs casos de dermatologia i l'he tret una mica en homenatge a la Rosa perquè realment és una pàgina maca, maca, a més ens penja sempre a baix un vídeo maco i que els que no la coneixeu doncs us animo a que hi entreu. A més ho parla molt planer i molt bé. També us poso un cas una mica diferent, però que a vegades tenim nadons que ho tenen, que és que tenen aquest nebus aquí dalt, el cuir cabellut, i al néixer. És un nebus sebaci de Jadason i que és un hemartoma.
està present al néixer i que ho podem trobar en molts llocs del cos, però que sobretot és molt típic al cap. Quan neixen, a vegades no hi ha gaire res i podeu veure una placa alopècica de color de la pell, o a vegades ja és una mica groguenc, i que posteriorment no creix en mesura, sinó que creix en forma proporcional al creixement del nen. Tenen distribucions característiques, però sempre amb aquest aspecte una mica groguenc. Aquí n'hi ha un altre, aquí n'hi ha un altre. I recordeu que el nevosebaci de Jada són té tres etapes clíniques evolutives. La de la infància, que és aquesta lesió com hem anat veient ara, a la pubertat, que es comença a tornar més rugosa i papulosa, i de l'edat adult, que a sobre hi surten doncs, neoplàsies secundàries. Aquesta és molt típica a vegades dels nens petits, que veiem només una placa alopèsica. Què heu de tenir en compte aquest? Primer, que en casos el nevosebaci de Jadason pot formar part d'un síndrome raro, que és el del nevosebaci, que té tota una sèrie de coses associades. I l'altre és que en el 100% dels casos a sobre hi sortiran tumors. Durant molts anys es deia, ui, s'ha de treure de seguida perquè segurament que sortiran neoplàsies. I el dilema és aquest, quan fem l'extirpació quirúrgica? Aquest és un article també molt maco del 2014 sobre 707 casos de nevus de Jadason. És a dir, que és relativament important i que va veure que de tots aquests només un 20% els hi sortien tumors identificables i d'aquest 20% només un 2,5% eren malignes, vasocel·lular i espinocel·lular, i tots quan eren adults. És a dir, la conducta expectant estètica és podem esperar fins a l'adolescència i a l'adolescència treure'l. Normalment és el que es fa, però durant uns anys es feia una mica abans i tot. I sobretot és controlar l'aparició de lesions aquí sobre. Ja que parlem de nevus i de bonys, us presento també un altre cas. És un nadó que ve als 7 dies de vida, en molt bon estat general, a febril, però que ve perquè li han sortit unes lesions a l'esquena i a la zona preaxilar. Són lesions eritematoses, la de la zona axilar amb una secreció blanquinosa, en té una altra al clatell i a la part superior de l'espatlla, i alguna també al braç dret i a la natja. I quan els toquem, tenen com uns nòduls a dintre, gomosos, no fan gens de mal quan ho toquem i que no estan adherits a plats profunds. És un cas meu, tot i que el vaig enviar per fer biòpsia a Sant Joan de Déu, perquè els meus dermatòlegs no en volen fer, hi ha el timbre d'allà, però és un cas nostre, i aquestes són les lesions al clatell, a la part superior del tronc, aquí n'hi havia un que era també a galta, i aquí doncs aquest que us deia amb secreció blanquinosa que sortia d'una lesió a les aixelles. Què us sembla que pot tenir? Una cel·lulitis, un esclerema neonatal, una necrosi subcutània grassa neonatal o una paniculitis per fred. El nen té un estat excel·lent, no és prematur, amb el qual ja podem tatxar l'esclerema perquè no és un prematur i té un estat excel·lent. No té febre i té un estat general, cel·lulitis la podem tatxar, paniculitis per fred l'he posat per omplir. És una necrosis subcutània gràcia neonatal. I que és bastant característic aquest, els llibres diuen que és molt freqüent, i jo n'he vist tres en tota la meva vida, n'he vist tres. No? Tothom em diu que sí, ho va descriure en Fabian, a principis del segle XX, i ho va descriure com abscessos freds, perquè doncs, tenia un aspecte d'abscés, però que realment es reabsorbien de forma espontània. La etiologia és desconeguda, però s'ha relacionat amb situacions estressants del part, i molt típic amb el forceps, tant que a vegades fan formes molt localitzades a nivell de les galtes, i prou a les galtes. Inici precoç durant la primera setmana i que no hi ha diferències de sexe ni de raça. L'aspecte nen sa, ben nodrit, tot i la perillositat a vegades del quadre. Moltes vegades el que només veiem és edema i induració cutània i després és quan apareix tot l'altre. Posteriorment apareixen aquests nòduls que es toca més que no es veu, que tenen tendència a confluir i formar grans plaques d'aspecte inflamatori, però que realment no, el nen té un aspecte excel·lent. La localització, ja us ho he dit, a les galtes després de fòrceps, però que el més típic també és a l'espatlla i a l'esquena. L'evolució pot ser una relació espontània en setmanes o mesos, algunes es poden calcificar i no sol deixar cicatriu, però recordeu-vos que pot tenir alteracions associades. Ho vaig parlar fa un any d'aquest mateix cas amb uns pediatres del Col·legi de Metges de Barcelona
I un em va saltar i em va dir, cuidado, hem tingut un amb hipercalcèmia molt rebel i que ens ha costat molt. I això està descrit, per lo qual aquests nens, encara que vagin molt bé, durant 6 mesos s'aconsella no donar vitamina D i controlar-los analíticament durant 6 mesos, perquè pot durant 6 mesos fer la hipercalcèmia. No la solen fer en el període agut, sinó que és durant l'evolució posterior. Es desconeix ben bé la fisiopatologia, el que sembla més correcte és que hi ha una producció extrarenal de vitamina D. També s'ha descrit hipoglucèmies, trombocitopènies i així. I és això, aquest és un cas de la literatura, doncs, que a vegades veiem unes lesions d'un aspecte horrorós, ho toquem i està calentonet i el tio ens mira trempat i eixerit. Ara són dues coses curtes, si voleu després parem, perquè jo m'enrotllo molt. Bueno, parlo d'una patologia freqüent, que és la dermatitis seborreica, però parlaré sobretot de la manifestació més freqüent, que és la costra làctea. Recordeu-vos d'aquestes plaques eritematoses, descamatives, que solen afectar els plecs i el cuir cabellut. És a dir, en les zones que són seborreiques. És una malaltia que en l'adult s'ha relacionat molt amb el Pityrosporum ovale i que en el lactant es creu que és una malaltia totalment diferent de la de l'adult. Hi ha gent que diu que en el fons és una manifestació de l'atòpia, hi ha gent que diu que no té res a veure l'atòpia ni amb l'eczema seborreic de l'adult. També s'han dit factors nutricionals, que si hi ha un augment de l'activitat sebàcia per acció de les hormones maternes, quan hi ha tantes causes és que no ho sabem. Afecta sobretot, com us he dit, el cuir cabellut i els grans plecs. És més freqüent a les primeres setmanes de vida i això, quan vau estudiar tots dermatologia, doncs era el diagnòstic diferencial amb la dermatitis atòpica, que això es tenia abans del mes de vida i la dermatitis atòpica no solia començar abans dels 2 mesos. I la costra làctea és això, tan escarós, que troben tan escarós les mares, que és aquestes costres, a vegades de color groguenc, que enganxa els cabells, que els hi fan caure els cabells i que realment doncs els hi molesta molt. I pot ser molt lleu o molt aparatós com aquest, que aquests a vegades acaben sent altres coses, a vegades algun d'aquest és un ictiòsic, o a vegades un d'aquests acabarà sent una dermatosis atòpica brutal. Però que el normal és aquest i que sigui una costra làctea dintre d'una dermatitis seborreica. S'afecten a vegades els plecs retroauriculars, que és els que heu de buscar, la unió del cabell i després tota la zona de la cara i els grans plecs. La curiositat que tenen aquests nens, aquest està enfadat, però aquest té quasi una eritrodèrmia, i està content, és a dir, no pateix, no els hi molesta gaire i en canvi ens crida molt l'atenció el seu mal estat general. Jo intento no tractar-los o que no hi posin gaires porqueries, perquè la gent ho vol treure tot i llavors a vegades acaben fent mal. Jo el meu consell és que si insisteixen molt i en té molt, el que va més bé de tota la vida és una mica d'oli d'oliva. O si no voleu una mica d'ametlles, hi ha gent que encara fa la vaselina salicílica, jo crec que és una pell molt delicadeta, val més no posar-hi res. Si hi ha productes al mercat que són caríssims, no sé si heu mirat mai el preu, el Kelual Emulsion, la Benepediatril Gel Costra Làctea, el Xerial Capilar, n'hi ha algun d'aquests que val 30 euros, vale? Per una cosa banal i així. Hi ha gent que diu que el gel de ketoconazol pot anar bé i jo només us aconsello que si està molt eritematós i molt inflamadet, a vegades un peitel amb solució d'aquests que no podem receptar, doncs va molt bé. La lactisona no serveix per res, no serveix per res. És un corti molt poc potent, i que quan posem corti hem de posar corti que vagi bé. No hem de posar un dalt de potència, que ens ho han prohibit a l'ICS, no sé si ho sabeu on ens ho han prohibit, perquè diu que utilitzem molts cortis i de molt d'alta potència. I en canvi els d'adults no ho tenen prohibit, ho sabeu, no tenen cap limitació dels cortis, només som els pediatres. Va, i l'últim cas, i pleguem, és aquest, és un, perquè és un cas maco, no és meu, jo en vaig viure un, però no era meu. És un lactant de 3 mesos, alimentat amb alletament matern exclusiu, que té una mica de diarrea i que li han sortit unes lesions a la cara i a les zones dels bolquers. És nascut a terme, amb un pes normal de 3.900 i que està perfecte. Quin és el vostre diagnòstic? Veient només això. Té una porfíria eritropoietica congènita, té una sífilis congènita, té una creodermatitis enteropàtica o té una dermatitis per dèficit de zinc. És a terme, És difícil, És difícil la paraula, Són un d'aquests dos, Diguéssim, si veiem això, és un d'aquests dos, d'acord? L'única particularitat és que és un tio a terme i que pren alletament matern. És una deficiència de zinc,
i sapigueu que fa una dermatitis característica, que és zones periorals de la cara, àrea del bolquer i zones acres, que trobareu dos grans grups, uns els lactants pretermes, amb alletament matern exclusiu, i els que tenen malnutrició per mala absorció. I aquí tindríeu doncs, la hipersensibilitat a les proteïnes de llet de vaca, celiaquies, fibrosis quística de pàncreas, etc. Tot el que donarà mala absorció, perquè tota malaltia que faci una enteropatia perduda de proteïnes també perd minerals. El nostre cas és un lactant a terme, i sapigueu que pot passar. És a dir, és molt típic en els pretermes, però en els a terme també. I no se sap ben bé. Sembla que en aquests casos hi ha una captació normal de zinc del plasma matern de la glàndula mamària, o un dèficit de secreció, o una unió del zinc alterada, o una alteració de la proteïna del transport. No se sap ben bé, però és un grup de nadons a terme, sans, amb alletament matern, i que poden fer aquesta clínica. El gran grup són els prematurs, que és degut a la mala absorció del zinc. I per què? Doncs perquè a més els augmenta les pèrdues de zinc a través de les femtes, tenen moltes més necessitats de zinc i quan el dipòsit de zinc en el període intraúter és màxim és en l'últim trimestre i se l'han perdut. I com que se l'han perdut, aquests a vegades són els que fan més la sintomatologia. Llavors jo us he parlat de dèficit de zinc perquè és diferent de l'acrodermatitis enteropàtica, que llavors en parlarem una mica, però les manifestacions són idèntiques, tant el dèficit com l'acrodermatitis enteropàtica, i que són lesions que poden ser eczematoses, vesiculopustuloses, etc. Però que sempre afectaran zona perioral i facial, cuir cabellut i zona de bolquers. Ho tindreu en el 100% dels casos. El dèficit de zinc, si no té manifestacions cutànies, no ho és. 98% tindran alopècia i el 90% tindran diarrea. I això és el característic. Les zones aquestes periorals, bolquers i el cuir cabellut. Al començament, a vegades, és perioral, que ens pot fer pensar en una dermatitis atòpica o una dermatitis perioral, però que després anirà augmentant. I al voltant de la cara, quan està fet, té una distribució en ferradura, us hi fixeu aquí, i en la zona del bolquer doncs, pot afectar amb diferents graus també la zona del bolquer. I a vegades poden ser paratosos, com aquests casos descrits, molt importants. El tractament és administrar zinc i és espectacular. És espectacular, doneu el zinc i al cap d'una setmana estan curats. Estan curats. Normalment això es dona fins que es comença fórmula adaptada o la complementària, que ja porta zinc i ja no hi ha problema. I l'acrodermatitis enteropàtica l'heu de conèixer, és el mateix, és un dèficit de zinc, però és una malaltia autosòmica recessiva. I llavors és causada, i aquest ho serà per tota la vida. I tota la vida haurem de fer donar zinc. I deixem-ho aquí perquè ja és tard. Que sí? Vale? Si teniu dubtes, ja ho sabeu. Tenim alguna pregunta? N'heu vist de quasi tot el que ha sortit, heu vist de quasi de tot. L'últim costa molt. Sí. Sí. El moment en què parlaves de la dermatitis seborreica, amb sí. aquells nens que tenen bona cara i que criden sí. molt, recordo que no sé, em sembla que sí. ja t'ho havia sentit de dir, quan el nen no està preocupat i els pares estan molt preocupats, sí. és una dermatitis seborreica. Sí. I al revés. Sí. Quan sí. els pares no es preocupa gaire, però el nen no para sí. quiet, és un atòpic. Sí. Segueix igual, això? Segueix igual, segueix igual. L'únic és amb això, que la definició de dermatitis seborreica, si ara hi hagués el doctor Grimal, diria no existeix. No? Ell diu que no existeix perquè és una patologia que és totalment diferent de l'adult. Però jo estic encara així, és a dir, el seborreic preocupa molt, com la costra làctea. És a dir, quan hi ha una costra làctea, els pares estan super preocupats, és que li cau el cabell, no? I tu dius, bueno, és que li caurà el cabell i després ja li sortirà. I en canvi els atòpics són curiosos, els pares atòpics. Primer que tenen un gran problema, Tenen un gran problema perquè els atòpics pobrets ho passen molt malament. Però d'atòpics segur que n'heu vist que en venen que estan farcits de dalt a baix i bueno, i n'hi ha que tenen tres eczemàtides i són els tios més preocupats del món, perquè està de moda, l'atòpia està de moda. Però jo crec que és vigent, i un lactant que tingui un eczema generalitzat i que ho passi molt malament té alguna cosa. I si està molt tranquil pot ser una seborreia. Moltíssimes gràcies, Eva. Alguna altra intervenció? Us ho has deixat claríssima. Sí. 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 Comencen amb nans bastant petits. Sí.
amb feridet. Sí, la zona perianal. Sí. O vulva, sí. Estan molt pesats i així. Sí, la dermatitis del bolquer, si penseu i tireu el xip enrere, és raríssim veure-la durant les 2-3 primeres setmanes de vida. És raríssim. Normalment necessitem que facin moltes depos, molta humitat, que mengin molt més i llavors comença. Cada cop en tenim menys gràcies a un producte del mercat que són els bolquers d'una sola utilització. Però hi ha una forma que és la dermatitis perianal erosiva, que això és típic del nen petit, que pot començar a les 2-3 setmanes de vida i, com diu, pot fer lesions que tenen un aspecte horrorós. Si aquest nen, en comptes de tenir 2-3 setmanes, és un nen grandet, és una complicació, és una forma greu de dermatitis del bolquer, que es diuen les lesions ulceratives de Jacquet. És molt difícil de tractar. És molt difícil que els pares ho entenguin i és molt difícil que no consultin un altre metge. D'acord? O dermatòlegs. Si consulten altres metges i altres dermatòlegs, anem canviant de producte, que això és el pitjor que pot ser. Llavors, jo, com tracto les dermatitis quan són així, tenim en el mercat dos productes que són fantàstics. Pasta a l'aigua i pasta a la sal. Si tinc que triar pasta a l'aigua, perquè cosmèticament és més agradable. Però han de quedar com pallassos. És a dir, jo he fet posar pasta a la sal o pasta a l'aigua amb una mare davant i dir-li, posa-n'hi un bon gruix. I jo li he tingut que dir 3 i 4 vegades més, no, n'has de posar més, d'acord? Perquè és una crema barrera, és a dir, jo tinc una petita lesió que se m'ha fet i la següent caca i el següent pipí tornarà a irritar, estarà macerat i tornarà a empitjorar. I a vegades només neteja i pasta l'aigua n'hi ha més que suficient. Si exuda una mica, que a vegades treuen una mica d'aigua, hi ha gent que posa eosina al 2%. Només he trobat un article a finals del segle XX, el 1900 no sé què, que va dir que anava bé. És un assecant. És un assecant i un colorant. No és antibacterià i passa com la mercromina. Dona una falsa seguretat de dir està ben vermell i ho estic curant. Jo us aconsello que no ho feu. Si voleu fer assecar, hi ha dues maneres. Podeu preparar una aigua de borof, podeu preparar suero fisiològic, o l'aigua de farigola de tota la vida. És astringent i antisèptica. Els hi faig bullir aigua, que a més va molt bé donar-los feina, aigua de farigola, xoquem a dintre gasses o un mocador finet, deixem escórrer una mica i el posem en el bolquer i posem el bolquer. I al cap d'un quart d'hora ho traiem. Ens ha tret una mica d'esfacels i una mica de porqueria, ho assequem amb cuidado i una capa gruixuda del que vulgueu, pasta a l'aigua o pasta a la sal. En el següent que li tornem a canviar, si no se'n va del tot la pasta, no s'ha de treure, no hi ha cap obligació de retirar-la del tot. Continua fent una barrera i traiem caca si n'hi ha, que aquella no li volem, i tornem a posar una mica més de pomada a sobre. I dir-los sobretot que no s'han de preocupar de treure-la, perquè a vegades és quan l'intenten treure quan tornen a lesionar. En el de Jacquet s'ha de fer igual, però el de Jacquet a vegades està molt, molt, molt inflamat. Quan tingueu una dermatitis del bolquer molt inflamada, si fa 4, 5, 6 dies que en té, hi ha una càndida segur. Però si està molt inflamada, heu de baixar la inflamació. I és quan hi ha una porqueria al mercat que es diu Brentan, dic la marca, va bé. Per què? Perquè porta hidrocortisona a l'1%, baixa una mica la inflamació i porta un miconazol. Quan ha millorat, pareu el Brentan i continueu només amb el imidazòlic.